hola, bon dia, benvinguts tots. Anem a iniciar dos dies intensos per parlar d'ètica, transparència i corrupció. Sou els matiners, de la cinquantena de persones que està inscrita i que imaginen ja incorporant-se. En qualsevol cas, anem a fer l'acte d'inici amb el nostre diputat de l'àrea de transparència i govern obert, Roberto Jaramillo, que vol adreçar-vos unes paraules. Qué formal, como se nota que estás en tu casa. Bueno, buenos días a todos y a todas, gracias por venir. Yo no me voy a alargar mucho porque además empieza dentro de nada las jornadas. Yo mismo tengo un espacio a las 12:30, 12:45, y ya os contaré allí, ya os molestaré lo suficiente. Entonces yo solamente quiero dar las gracias a quien hace posible estas cosas, que normalmente no se ve, aunque esta vez sí que se ve, porque están por ahí, los habréis visto por abajo, a la gente del equipo, a las compañeras de intérpretes de signos, que siempre hablamos a una velocidad que normalmente no estamos pensando en que alguien nos está interpretando. Y nada, creo que lo vais a pasar muy bien, creo que vamos a aprender mucho todos y todas. Son dos jornadas de mucho nivel. Por destacar alguna de las ponencias y mesas, esta tarde hablaremos sobre corrupción y sobre sociología de la corrupción. Os invito fervientemente a que vengáis a participar. Y en mi caso, como os decía antes, tengo esta mañana una rendición de cuentas sobre el trabajo que hemos hecho desde el servicio, desde la Diputación, en lo que llevamos de año. Creo que es algo que poco a poco se va normalizando desde las instituciones, que poco a poco se va rindiendo cuentas, y para eso normalmente hay que tener un plan previo, ¿no? No solamente rendir cuentas de lo que has hecho, sino rendir cuentas desde algún punto. Primero marcas un punto de lo que quieres hacer, de hacia dónde quieres ir, marcas unos objetivos, marcas unos indicadores, y luego es el momento de explicar qué has hecho, también de lo que no has hecho y por qué. Y ese momento lo tendremos esta mañana. Sin más, muchas gracias por venir, muchas gracias a quien nos lo ha hecho posible. Como sabéis, estas jornadas están dentro de nuestra estrategia de plan de gobierno abierto aprobado por la Diputación, desde la parte de formación, desde la parte de cultura de gobierno abierto, con la idea de extender gobierno abierto, transparente, participación, rendición de cuentas en la provincia de Valencia. Así que, sin más, muchas gracias y a aprender mucho todos y todas de entre todos. Bueno, te esperamos después, ¿verdad? Antes de continuar, empezaremos con Sergi Castillo. Quiero deciros un par de cuestiones. Una que siempre decimos formalmente, porque es importante que sea conocida, y es que estas sesiones se graban. Todas las actividades que estamos desarrollando desde la Delegación de Transparencia y Gobierno Obert de la Diputación de Valencia son objeto de grabación. Y son objeto de grabación porque queremos después difundir ese conocimiento, queremos que ese conocimiento quede. Nos parece, como después os contaremos en la rendición de cuentas, que invertir recursos públicos para que un determinado número de personas limitado puedan disfrutar del conocimiento y que ese conocimiento se pierda, las palabras se las lleve el viento, no es una buena inversión. En cambio, sí que hay que invertir en que este conocimiento quede y pueda después ser reutilizable libremente por la comunidad. Por tanto, en ese sentido, espero que no os moleste demasiado poder ser sujetos pasivos de una grabación, pero por razones legales os debo informar que esta sesión será grabada y que, por tanto, ya sea incidentalmente, ya sea porque intervenís, vuestra imagen puede quedar reflejada y vuestro contenido, si es que aportáis un contenido, será puesto a disposición de la ciudadanía. Dicho esto, y antes de que suba el ponente para empezar, quería trasladaros que esta es la última de las jornadas que hemos realizado este año. Hemos realizado tres jornadas y dos seminarios, y todas han ido muy directamente encaminadas a plantearnos preguntas. Hemos procurado que aquello que ofreciésemos desde el punto de vista de los contenidos no fuese algo plano, no fuese una mera exposición de lo que más o menos todos manejamos, de lo que más o menos todos podemos leer en cualquier libro, y se aproximase a plantear preguntas e incluso a tener un cierto grado de provocación.
Por eso, precisamente hoy, culminamos con esta jornada Ética, Transparencia, Adeu a la Corrupción, considerando primero una efemérides. Sabéis que el 9 de diciembre es el Día Internacional de Lucha contra la Corrupción. Hemos intentado que la ONU cambiase el día porque pillan puente en España, pero no han querido, así que lo hemos tenido que hacer una semana después. Pero era una efemérides particularmente relevante desde el punto de vista social, político y también jurídico. Pero no hemos querido hacer una jornada meramente descriptiva. Y por eso vais a poder asistir básicamente a 3 a 4 bloques de contenido. Primero, creemos que era importante realizar un relato de la corrupción. Es decir, que tuviéramos el relato de qué ha sucedido aquí y en general en todo el mundo. Por eso, los 3 primeros ponentes abordarán ese relato desde el punto de vista de un escritor, desde un punto de vista que ha investigado, desde el punto de vista periodístico y desde el punto de vista de las metodologías de aquellos que han investigado mucha documentación en Panama Papers para ofrecer a la ciudadanía información concreta sobre este tipo de conductas. Después, hemos lanzado 2 provocaciones a 2 politólogos de muy reconocido prestigio, Carles Ramió y Manuel Villoria, para preguntarnos si es que realmente somos corruptos y nuestra sociedad es corrupta, si se dan las condiciones que facilitan ese tipo de conductas. Y por supuesto, finalizamos con el análisis jurídico de esa materia. ¿Qué herramientas existen? ¿Cómo se lucha? ¿Realmente son funcionales? ¿Dispone la Fiscalía de herramientas suficientes? ¿Es necesario o no un estatuto del whistleblower, es decir, de aquel que denuncia supuestos de corrupción, pero que reivindica que su denuncia sea anónima y una especie y un estatuto de especial protección? Y finalmente, en la sesión de hoy, al final de la sesión de hoy y también en la sesión de mañana, compartiremos los esfuerzos de la ciudadanía organizada en la lucha o en la denuncia de la corrupción. Este es el panorama con el que queremos acompañaros en estos 2 días. Esperamos que os resulte de interés. Nosotros lo hemos trabajado, lo hemos mimado muchísimo y de verdad os digo que ha sido un enorme esfuerzo para el equipo, que en cuanto llegue Navidad creo que se va a acostar en la cama y al día 7 se levantará directamente después de haber descansado 7 u 8 días y haberse recuperado del esfuerzo. Dicho esto, Sergi, si quieres, ¿traes PowerPoint o vas a...? Ah, perfecto. Bueno, molt bon dia a tots. Perdoneu, estava donant unes indicacions. Quan tu dius que... El problema quan vols dir que algú no té presentació i dius que és un impresentable, doncs quedes molt mal. Però diguem-ne que Sergi Castillo admet una presentació molt fàcil. Primer, perquè el llibre que ha escrit té alguna cosa que és molt complicada de trobar. I és un títol que enganxa. Certament li ho havien posat fàcil, però escollir el títol és la primera mostra d'intel·ligència d'un escriptor. I quan tu veus el títol, evidentment te sents atret de manera immediata. I l'hem portat precisament per aquesta recerca, per aquesta investigació que ha fet, en el sentit que pensàvem que el seu treball exhaustiu ens podria aportar una visió panoràmica particularment interessant del fenomen. Certament la frase és d'un valencià, veritat, de la Vall d'Albaida, però el que ens interessen són els fets, el que ens interessen és el relat. No vaig a extendre'm en excés, per favor, Sergi, tu tens la paraula. Molt bé. Bueno, en primer lloc, donar les gràcies a l'equip de transparència de la Diputació de València per convidar-me a participar en aquestes jornades en un programa interessantíssim que la veritat és que vos felicite perquè resulta molt interessant que s'organitzen aquest tipus d'actes. Bueno, jo vaig a parlar en 3 blocs per a un poc que pugueu seguir. El primer seria un poc el context polític i judicial en el que ens trobem. Després parlaré del paper dels periodistes i la premsa valenciana i acabaré parlant pròpiament dels yonquis dels diners. No sé si se'n ve o... Ah, vale. Context polític i judicial, el paper de la premsa i acabaré parlant de yonquis dels diners. Perquè em sembla molt important
el punt de partida, dibuixar el mapa en el que ens trobem. En aquest moment, a la Comunitat Valenciana tenim 15 exmembres de l'executiu, 15 exconsellers imputats o investigats per corrupció. 15. Aquesta xifra no es dona en ninguna altra democràcia avançada que hi hagi una xifra tan elevada de membres d'un executiu que estiguen investigats per corrupció. Tots ells, companys, companys de Francisco Camps, en el Consell, al llarg de 20 anys. 15. D'ells, hi ha 3 que ja han sigut condemnats. Vos dic els noms dels 15, perquè em sembla... Francisco Camps, José Luis Olivas, José Joaquín Ripoll, Juan Cotino, Vicente Rambla, Víctor Campos, Luis Fernando Cartagena, Rafael Blasco, Milagrosa Martínez, Angélica Suc, Alicia de Miguel, Manuel Cervera, Ruiz Rosado, Lola Johnson i Serafín Castellano. Alguns companys en presidència d'Eduardo Zaplana, quan Camps era conseller de Cultura, com Ripoll o Luis Fernando Cartagena. D'ells hi ha 3 que ja han sigut condemnats, Víctor Campos, Luis Fernando Cartagena i Rafael Blasco. I no solament els consellers, aquests 15 membres d'un executiu, és que estem parlant de que els 3 líders provincials, Carlos Fabra, Alfonso Rus i José Joaquín Ripoll, van ser detinguts en operacions policials i alguns d'ells, el cas de Carlos Fabra, ja ha passat per presó. A ells hem de sumar els alcaldes de les principals ciutats, València, Alacant, en Sonia Castedo i Luis Díaz Alperi. Per això em sembla molt greu la situació del País Valencià en quant a la corrupció, perquè és inigualable el mapa, no? El mapa que podem exhibir nosaltres. Hi ha al voltant de 14 grans casos de corrupció, els principals dels quals són Gürtel, Taula, Brugal, al voltant de 300 imputats o investigats en la terminologia actual. He dit presidents... membres del Consell i presidents provincials o de la Diputació, també 6 exvicepresidents, que és important. Però és que això arriba a tots, des de les fundacions, empreses públiques, xicotetes empreses com Emarsa, tenim així a Ramon Marí, que és un dels que va denunciar el cas Emarsa, arriba pràcticament a tot, no? La corrupció ho ha copat tot. I d'estos 15 hi ha 8 exconsellers que estan imputats o investigats o condemnats per el cas Gürtel, que seria el principal cas del qual es va salvar Francisco Camps, però que té 7 dels seus membres de l'executiu en aquests moments investigats o imputats i un ja condemnat, com és Víctor Campos. És important dir que hi ha moltes dificultats judicials, d'això parlareu. Jo vull posar els 2 exemples dels 2 símbols que en aquests moments sí que han pagat ja pena de presó, com són Carlos Fabra i Rafael Blasco. El cas Fabra va estar 10 anys, va tindre un periple judicial de 10 anys, amb 9 jutges, 4 fiscals i 2 arxius que va haver. L'últim jutge, Jacobo Pin, va tindre que demanar en part al Consell General del Poder Judicial davant les enormes dificultats que es trobava per a poder culminar la investigació. En el cas Fabra es demanava a la Fiscalia Anticorrupció 13 anys de presó i li s'acusava a Fabra de 8 delictes. Finalment va ser condemnat sols a 8 anys de presó, que es van reduir a 4. 4 per l'atenuant de que s'havia dilatat molt el procés durant el temps. Casualment, el principal responsable de que el procés es dilatara era el propi Carlos Fabra, que va presentar 141 recursos per a que es dilatara el procés. I d'aixòs 4 anys que l'havien acusat, que van condemnar, solament va passar en presó 17 mesos. 17. Moltes dificultats per arribar ací. Però bueno, 17 mesos, jo també m'agrada veure el got mig ple, que és un poc... la satisfacció que quan tot pareixia que no anava mai a entrar en presó este home, doncs finalment, encara que només siga per delicte d'estafa, no per tots els delictes que li s'acusaven, va entrar en presó. El cas de Fabra és molt curiós, perquè jo el compare en el llibre en Al Capone, salvant les distàncies. Al Capone va matar a moltíssima gent, va ordenar l'assassinat de moltíssima gent, però el van pillar finalment per el tema dels diners, per no pagar a Hisenda, no? En el seu moment. A Carlos Fabra resulta que té 3,3 milions en els seus comptes, demostrat, uns diners que no s'ha pogut comprovar d'on procedixen,
sempre s'ha sospitat que aquests diners procedien de comissions i de, diguem, dels empresaris que li pagaven per a que hi fera gestions, però això no es va poder demostrar. No es va poder demostrar i en canvi sí que es va poder demostrar tot el tema de que ell no pagava a Hisenda per aquests 3,3 milions. O sigui, li se condena per no pagar a Hisenda, no per els diners que ell dia que eren de la loteria, però que tampoc s'ha pogut demostrar que eren diners procedents de la loteria. El cas Fabra naix per un problema familiar, per una baralla entre un matrimoni, Vicente Vilar i la dona, que eren socis de Carlos Fabra i la dona en els productes fitosanitaris i en diverses empreses. Vicente Vilar i la dona es barallen, i hi ha un capítol d'agressions i de violència de gènere, i en aquest moment, estic parlant de l'any 2004-2003, en aquest moment Carlos Fabra i la dona decideixen donar-li suport a la víctima, a la dona de Vicente Vilar. Vicente Vilar, en represàlia, decideix contar el que feia el seu soci Carlos Fabra i denuncia aquestes comissions que estava cobrant a tots els empresaris. Aixina naix el cas Carlos Fabra. El problema és que després de 10 anys, a l'hora de la veritat, a l'hora del judici, Vicente Vilar es torna enrere i diu que no, que el que havia mantès durant tot aquest temps, que l'obligaven a pagar comissions, doncs era mentira. Per què? Doncs perquè, entre altres coses, Vicente Vilar estava en presó precisament per les agressions a la seva dona i això implicava també que ell era responsable i agreujaria la seva pena. Per tant, es retracta en l'últim moment i provoca que dels delictes que li s'acusava a Carlos Fabra caiguen tots, es desmunta tot el castell, tots els 10 anys estiguen a punt d'anar-se'n a pique, però gràcies a la tasca dels tècnics de l'agència tributària, finalment s'enganxa Carlos Fabra només per estafa i per no pagar a Hisenda els diners que devia d'aquesta quantitat que no s'ha pogut demostrar d'on ve. Pareix molt curiós, no, tot això. El cas de Rafael Blasco. El cas de Rafael Blasco ara l'han jutjat i l'han condemnat per el tema de les ajudes de cooperació a Nicaragua, per a la construcció de pous d'aigua en Nicaragua per a que la gent poguera veure, no? Però Carlos Fabra ja tenia una dilatada trajectòria. A Carlos Fabra, en l'any 91, el van jutjar per el cas, estic parlant de Rafael Blasco, el van jutjar per el cas Blasco 1 en l'etapa socialista. I es va anul·lar la principal prova, que eren les converses que la policia havia gravat per ordre del jutge Manglano, el mateix del cas Naseiro, es va anul·lar aquesta prova que l'incriminava a Rafael Blasco. I Rafael Blasco va ser... el cas va ser sobreseït i, per tant, va quedar lliure. I bueno, en això vos vull dir les enormes dificultats, no?, perquè hi hagi una condena a alguna d'aquestes persones. Jo crec que el tema de que aquests casos es tancaren en fals en els anys 90, el cas de Rafael Blasco, el cas Naseiro, per el mateix motiu, i el cas de Vicente Sanz, que aquell que dia que estava en política per aforrar, estic en política per aforrar-me, suposo que se'n recordeu, el tancament en fals, pues, ha provocat que durant molts anys els nostres polítics pensaven que feren el que feren, mai els anaven a pillar, i que tenien les mans lliures, es sentien totalment impunes, no? I bueno, i així, aquesta crec que és una característica perquè ens identifica prou a la Comunitat Valenciana, el tema de la sensació d'impunitat, que probablement en altres regions no es donava de la mateixa manera, però així el tancament en fals d'aquests tres casos que afecten a polítics valencians, cas Naseiro, Eduardo Zaplana i molts altres, cas Sanz, a Vicente Sanz, que recordeu que va ser premiat després de fer-lo dimitir i va ser nomenat secretari general de Radio Televisió Valenciana, o el cas de Rafael Blasco, que en lloc d'haver passat a l'ostracisme, al revés, va ser recuperat per el Partit Popular en l'any 95 i va, al llarg de la seva trajectòria, estar en 7 conselleries diferents, pues, lluny de ser castigats, estos tres, els que estaven darrere d'aquests tres casos, pues, van ser reforçats, no?, en les seues trajectòries. I això és un fet, crec que identifica prou a els polítics valencians o ha marcat la seva trajectòria. Hi ha altres coses que són comuns a totes les regions on hi ha corrupció, no? El tema de l'opacitat, el que no hi haguera transparència, que no s'arribara a conèixer el que s'estava fent a l'administració pública, és molt important.
però jo dic que així van tindre els millors arquitectes del sistema, de l'estructura de la corrupció, els millors arquitectes, perquè van prendre les millors decisions i les van executar d'una forma magistral. Sols cal repassar algunes de les decisions que es van prendre. En posaré dos. La decisió l'any 97 de canviar la llei de caixes va provocar que els que foren els dirigents de les caixes, en aquell moment la CAM, Bancaja, etc., foren els mateixos polítics. I el control de les caixes ha sigut crucial, perquè les caixes d'estalvis han sigut les que han fet possible que tots els grans events, des de la Fórmula 1, Terra Mítica, hagin tingut els suficients fons per a poder portar-se endavant. I no solament iniciatives que venien des de lo públic, sinó iniciatives privades. Els grans empresaris valencians de la corrupció, els grans empresaris implicats en el cas Gürtel o en el cas Bárcenas, en part van poder fer els seus negocis gràcies a les ajudes i als préstecs que es van donar des de les caixes d'estalvi. El boom immobiliari, tot va estar fomentat gràcies a les ajudes que es van donar des de les caixes d'estalvi. I aquests empresaris al mateix temps eren els que contrataven a determinats treballadors perquè rebien la crida d'algun polític o, en fi, són empresaris que es van fer grans en aquest sistema i afavorits per les caixes d'estalvi. Altra decisió que es va prendre va ser la creació de CIECSA en l'any 2002, si no recorde mal. CIECSA era una conselleria paral·lela en la qual tenien més opacitat, més llibertat a l'hora de fer contractacions i de poder fer els seus determinats xanxullos. No? En fi, en aquests exemples vos vull dir lo important que ha sigut i lo bé que s'ha fet així l'opacitat. Després el relat. El relat també és un fet que ens identifica als valencians, perquè el relat ha sigut clau a l'hora de que la gent confiara en el Partit Popular i en aquesta gran estructura de corrupció. No? És a dir, la pantalla, el que hi havia davant, València està en el mapa, hem posat a València en el mapa gràcies a nosaltres, gràcies als nostres governs, la gent respecta València, a València venen els grans líders mundials, venen els grans cantants, els grans esportistes, es fan events com la Copa Amèrica, la Fórmula 1, tot el que els parcs temàtics, per què no es mereixia València un parc temàtic conforme tenia Port Aventura a Catalunya, per què no es mereixia Terra Mítica, per què la Fórmula 1 no tenien que fer-la en els nostres carrers. Clar, qui criticava estos projectes era un enemic del poble valencià. D'això parlen molt bé els professors Piqueras, Laguna, en el llibre El secuestro de la democràcia, que vos aconsella. Perquè va ser una pantalla perfecta, era un relat imbatible. Qui es situara en contra d'aquest relat, en contra d'aquests grans events o d'aquesta ideologia, d'aquesta filosofia de governs, estava en contra dels valencians. I ells van aconseguir que això penetrara, van apel·lar a la sensibilitat del poble valencià i al fer-nos sentir i creure que érem realment protagonistes. No? El que s'ocultava darrere de tots aquests grans projectes eren molts diners en joc i eren moltes trames de corrupció, de les quals anaven a beneficiar-se els mateixos empresaris que formaven part d'aquest sistema patrocinat per les caixes d'estalvi, etc. No? I després estaria el control absolut que es tenia de totes les xarxes clientelars, associacions, col·lectius, clubs de futbol, sempre col·locaven els seus peons, a la seva gent, a llocs estratègics. Després, qui volia tindre feina, qui volia tindre subvencions per a la banda de música, per al col·lectiu de més de casa, sabia que havia de passar sempre d'alguna forma, la submissió. I això també està vinculat als mitjans de comunicació dels quals parlaré ara. En fi, això seria un poc el context polític que jo situaria en tota aquesta etapa. I després parlaria de la factura, perquè és important també que tinguem una xifra de quant ha costat aquesta etapa de corrupció i malbaratament. És molt difícil, i jo quan parlo de la xifra de la corrupció, que és algo que vaig treballar més en el meu primer llibre, Tierra de Saqueo, he de matisar molt a què estic referint-me. Jo parlo de 15.000 milions d'euros, que seria la xifra que inclou la corrupció i el malbaratament dels nostres diners durant aquests 20 anys. I aquests 15 milions d'euros és l'equivalent pràcticament a un pressupost anual de la Generalitat Valenciana, en el que es paguen hospitals, col·legis, administració, absolutament tot. És importantíssim aquesta xifra. Hi ha que destacar tres apartats, no? Dins dels 15.000 milions d'euros. Hi ha 5.000 milions, que és la quantitat que han facturat 14 empresaris vinculats al cas Gürtel i a los papeles de Bárcenas,
segons dades de la querella d'Esquerra Unida presentada en el seu moment. I 5.000 milions d'euros serien d'aquests 14 empresaris. Són obres que realment s'han fet, però una part ha estat marcada per la corrupció. Eren empresaris que presumptament estaven, i alguns no tan presumptament perquè ho han reconegut, estarien desviant part dels seus beneficis per a finançar les campanyes electorals del Partit Popular. Després hi ha 5.225 milions d'euros que corresponen als grans events. Ahir tenim, des de la Ciutat de les Arts i les Ciències, a la Copa Amèrica, a la Fórmula 1 i Terra Mítica, entre altres. Eixa xifra, 5.225 milions d'euros, és moltíssims diners, és la que dona l'Institut Valencià d'Estudis Econòmics. I finalment hi ha una tercera part d'eixa xifra dels 15.000 milions de tot el que estic comentant que correspon a la corrupció pròpiament dita, no? A sobrecostos des de Fira de València, Ràdio Televisió Valenciana, totes les xicotets quantitats des del cas Emarsa, el cas Gürtel, en fi, això sumaria altres quasi 5.000 milions. L'estudi el tinc detallat en Tierra de Saqueo i l'he actualitzat per al llibre Yonquis del Dinero, que podeu trobar una mica l'explicació. Com he dit, no hi ha una fórmula clara per a calcular quant costa la corrupció. Hi ha debats fins i tot en l'organisme com Transparència Internacional, si és el 4% del PIB, hi ha molta discussió, per això jo vull, quan parle de la meua xifra, que és un treball meu, matisar-ho perquè algú pot discutir-ho i probablement en motiu, no? Però crec que era important que tinguérem per a poder comparar o poder assumir una xifra del que representava això. Bueno, una volta ja situats en el context del que tenim, passe a parlar del paper que ha jugat la premsa, no? En tota aquesta etapa de 20 anys. Els mitjans de comunicació també, en algun cas, han estat dins de la corrupció i parlo clarament de Ràdio Televisió Valenciana, que ha sigut el principal mitjà de comunicació que hem tingut els valencians, que ha estat dirigit per un dels membres de la trama Gürtel. A més, és el director general, Pedro García, de Ràdio Televisió Valenciana, un dels directors generals que hem tingut, és l'alt càrrec de Francisco Camps, al qual en aquests moments Anticorrupció demana la pena màxima de tots els alts càrrecs que he dit, que són probablement 300. Demana 40 anys de presó per a Pedro García, accionista d'Orange Market i director general de Ràdio Televisió Valenciana. Un membre, com dic, de la trama Gürtel. Des de Canal 9 no solament es feien negocis com el de les pantalles de la visita del Papa per a beneficiar a aquesta trama de corrupció, sinó que s'utilitzava aquesta ferramenta per a manipular a l'opinió ciutadana. Els mitjans de comunicació durant una gran part d'aquest temps han sigut utilitzats per a crear un estat d'ànim, no? Per a projectar aquesta pantalla de comunitat, aquest relat de paraís, de que érem els primers, els capdavanters a tot el món i tapar el que hi havia darrere, que era el que s'estava fent, com s'estava gestionant i com s'estava cometent irregularitats. No? El principal ha sigut Canal 9, però és que jo també conto alguns exemples de com s'utilitzaven els diners, els recursos públics per a castigar aquells mitjans de comunicació independents o aquells mitjans de comunicació que no tenien una línia afí al règim, no? En la publicitat, a través de la publicitat institucional, fins i tot amb querelles que s'han guanyat per part de Levante o a l'Informació, que en el seu dia es va retirar la publicitat institucional. Hi ha un estudi molt, molt interessant del professor Jesús Ignacio Sánchez Cuenca, La impotència de la democràcia, en el qual parla de la relació que hi ha entre corrupció i circulació. Com som la sala reduïda, podeu veure-ho, a major circulació de periòdics per 1.000 habitants hi ha menys corrupció. En els països on hi ha més corrupció és on menys lectors de periòdics hi ha. I això em sembla importantíssim, perquè la societat valenciana hem tingut un gran dèficit d'informació i això també ha afavorit que els corruptes pogueren estar en un hàbitat perfectament còmodes, no? en la nostra societat. Hi ha hagut persecució de periodistes independents. Els periodistes que publicaven les notícies més incòmodes amb el poder eren perseguits mitjançant querelles i mitjançant l'aparell institucional a través de l'advocacia de la Generalitat. I això ens sembla també molt greu, utilitzar diners públics per a que alguns periodistes no pogueren fer la seva feina.
A més, en alguns casos, aquests periodistes resultaven incòmodes fins i tot per als seus propis mitjans de comunicació que optaven per apartar-los de la primera línia o per fins i tot prescindir d'ells. No? I això ha passat durant aquesta etapa. També he parlat ja de Radiotelevisió Valenciana i després vull parlar també del periodisme d'investigació, que alguna vegada ho he explicat i no s'ha entès massa bé, però jo dic que el periodisme d'investigació no ha existit al País Valencià. No hem tingut periodistes d'investigació dedicats en cos i ànima a investigar exclusivament. A investigar en el sentit que coneixem de quan el Washington Post o el New York Times en l'etapa dels Estats Units, no? del cas que va perseguir a Richard Nixon o en la pel·lícula Spotlight que hem conegut de l'any passat, no? El que va passar amb aquella investigació sobre la pederàstia. Un grup de periodistes tancat investigant un cas de corrupció que tinga llibertat d'estar 3 mesos sense publicar cap notícia, això per desgràcia no ho coneguem, així no ha existit, i més amb la crisi econòmica que ha castigat els mitjans de comunicació. Els pocs periodistes que fan investigació tenen al mateix temps que omplir cada dia 2 planes diàries o 3 amb notícies del dia. I el poc temps del que disposen per la nit o als ratos lliures, i d'això tenim així algun exemple que avui poden conèixer, després crec que intervé el propi Juan Nieto, que és un dels periodistes destacats en aquest sentit, el poc temps que tenen lliure el dediquen a investigar, però no és la seva prioritat l'investigar, perquè cada dia tenen que tirar endavant una edició. No hi ha recursos suficients per al periodisme d'investigació, i això és una llàstima. Entenc que no és una cosa exclusiva de la Comunitat Valenciana, això és comú ara en situació de crisi a tota Espanya i probablement s'extén als grans mitjans internacionals, no? El periodisme d'investigació està baix mínims, però jo ja en sé si una defensa, perquè crec que és fonamental, no? Al llarg de les últimes dècades hem vist com els principals casos d'investigació pues, darrere tenien periodistes que han dedicat molt de temps de la seva vida a destapar-los. I així és cert que el punt d'inflexió respecte a tot el que hem conegut i tots els casos que s'estan investigant hi ha que fixar-lo en l'any 2009, quan en aquell cas va ser el Partit Socialista qui va presentar una denúncia per el cas Gürtel contra els grans empresaris que estaven finançant presumptament al Partit Popular. El fet de que es judicialitzara la denúncia, que fins a aquell moment única i exclusivament era a través dels mitjans, de cada dia pues, fer una denúncia, això ens pareix que estan fent això, però en realitat no tenia més recorregut, i hi ha un punt d'inflexió amb el cas Gürtel, i hi ha un punt d'inflexió també que és quan els mitjans de comunicació, això ja parla respecte al relat general, els mitjans de comunicació de Madrid posen la seva mirada en la Comunitat Valenciana, perquè hi ha un punt d'inflexió també en el cas Gürtel quan el que està parlant, si el cas d'Estratges, no únicament li fa mal a Francisco Camps, li comença a fer mal a Mariano Rajoy. I això ens ajuda moltíssim a que moltes qüestions que naixien i morien, moltes denúncies que es feien en premsa o en diferents àmbits, i naixien i morien el mateix dia en premsa provincial, gràcies a l'actuació dels mitjans de Madrid que van posar el focus en la Comunitat Valenciana, feien que tinguérem més vida, més recorregut, i que quan en Madrid estaven els principals dirigents d'Espanya, en aquell moment del govern de Zapatero, o els mateixos Mariano Rajoy i companyia, li posaven el micro i li preguntaven per una qüestió que afectava la Comunitat Valenciana. Ahir van passar a ser ja protagonistes, i això va ajudar moltíssim a la caiguda d'aquest règim de corrupció que hem tingut durant tants anys, no? Això un poc respecte a l'anàlisi del paper de la premsa, em sembla que ha sigut clau. I també ha sigut clau la tasca de molts periodistes que han fet una, a pesar de tots els problemes i la persecució que han tingut, han fet una gran tasca. Després també vull comentar l'absència de literatura periodística, de que cada dia, quan llegim els periòdics o sentim la ràdio, pues vegem que uns titulars que afecten a un polític, i cada dia pues, sentim molts titulars, moltes notícies sobre corrupció. Però ens falta molt de context, ens falta situar cada protagonista en el seu àmbit, no? I això la premsa diària no pot fer-ho, i tampoc la televisió, per la immediatesa, per la falta de temps, no? I així jo sí que
he intentat aportar la meva xicoteta aportació, he fet la meva xicoteta aportació. Jo veig amb enveja com en comunitats com Catalunya, per exemple, hi ha moltíssima literatura de la família d'Espujol. Hi ha moltíssims llibres que parlen de la seva trajectòria, de tot el que han fet, etc. També en altres comunitats autònomes, però a València, amb tot el que ens ha passat, no tenim literatura, no tenim llibres que ens parlen d'esta etapa, no? O tenim molt poc. És veritat que hi ha honroses excepcions, he nomenat la de El secuestro de la democràcia, dels professors Piqueras, Laguna, etc. Tierra de saqueo, que va ser també un llibre que va fa 3 anys, que vaig publicar i que estava en este context, i ara Yonquis del dinero. Però crec que alguns dels protagonistes que hem tingut en la política autonòmica o provincial pues no han sigut analitzats en la seva dilatada trajectòria. I jo pense que els jutges i les instàncies, la fiscalia, etc., han de fer la seva feina, han de dir qui ha vulnerat la llei i qui no. Aquesta és la tasca dels jutges, si s'han ajustat al Codi Penal o no. Però els periodistes en tenim una altra, que no té per què seguir el mateix camí. Nosaltres hem de dir què és el que han fet els protagonistes de l'actualitat, els polítics. Que pot ser que el que estiguem publicant siga legal, però això no deixa de llevar-li que siga notícia. I és la nostra tasca és contar el que els polítics fan. I crec que perdem la perspectiva. Al haver tantíssims casos de corrupció i tants protagonistes, pues estàvem perdent un poc la perspectiva, i per això hi ha que ordenar-ho. I aquesta és l'aportació que jo he fet, no? En el llibre Yonquis del dinero he intentat ordenar les històries del que ens ha passat i fer transformar el que són notícies, no? Moltes notícies juntes, pues transformar-ho en una història. En aquest cas són 10 històries diferents, que podrien ser 10 novel·les, perquè tenim una matèria prima molt rica. Conforme ha dit Ricard, el titular no és meu, el titular me l'han donat. I tot el que hi ha ahí no hi ha res d'imaginació. Tot el meu llibre i tot el que he escrit són coses que hem passat. I és que la realitat supera totalment la ficció. En el nostre cas tenim un material literari, per desgràcia, que és tan bo que és que, en fi, moltes coses me les han posat en bandeja, com és el mateix títol de Yonquis del dinero. I el títol i el personatge, Marcos Benavent, no deixa... En fi, pareix que en algun moment ens vam relaxar, jo personalment em vaig relaxar, pareix que ja ho hem vist tot, ja no ens sorprèn res, i semblava que ja no podia passar res més a les nostres vides de la corrupció i des que estem en este món, no? Però de sobte apareix un personatge disfressat de hippie en la porta del jutjat dient allò de que he sido un yonqui del dinero, me he llevado de todo, va a salir mierda a punta pala, tot el que va dir, i dius, bueno, això què és? Això ja és increïble, no? Això en poc em va encendre, no? la xispa, no? de dir això, és que és inimaginable, un personatge que després, quan profundisses i parles en la gent que més el coneix i que ha estat seguint-lo, i després Juan podrà contar-vos moltes coses també, veus que en realitat no és el que ell ens conta, ell no és un sant, un monjo que de sobte vulgui fer el bé, sinó que ell interpreta un personatge perquè en realitat a ell l'han pillat, a ell li han pillat les gravacions i les han posat en mans de la justícia, en aquest cas en mans d'Esquerra Unida, que és la que ha presentat la denúncia, i ell les gravacions les pilla el seu sogre, per un tema familiar, per una disputa també, torna a ser una disputa familiar, que està en la clau de moltes qüestions, no? I el sogre pilla les gravacions perquè s'ha barallat Marcos Benavent en la filla i en un afán de vengança intenta fotre-li, i això és el que passa. I este tenia dues alternatives, o fugar-se i desaparèixer o anar i donar la cara. Es crea aquest personatge, i, bueno, benvingut siga, que reconega la seva veu, que reconega les gravacions, però hem de posar-lo també en la seva justa mesura, no? Per això em sembla molt important situar en el context a molts d'estos. Marcos Benavent és uno, però hi ha molts altres, no? Perquè la figura dels llepons o la figura dels xivatos és molt interessant, no? I tots no són sants, tots tenen algun interès. Estos. Parle de Marcos Benavent com puc parlar de José Luis Peñas, que és amic meu, ell em va escriure el pròleg de Tierra de Saqueo, José Luis Peñas, és el que es va gravar, duia la gravadora i estava dins de la trama Gürtel i va gravar moltíssimes hores als seus amics íntims el que estaven fent.
Però bueno, en un moment donat va decidir posar aquestes gravacions en mans de la Fiscalia, del jutge Garzón, i es va desencadenar tot el que es va desencadenar. Però bueno, ell també tenia uns interessos personals. Ángel Fenoy és altre dels xivatos. Ángel Fenoy és el cabecilla, és el cabecilla del cas Brugal, de les basures i d'Enrique Ortiz, etc. No? I Ángel Fenoy va gravar a un concejal d'Orihuela perquè anaven a donar-li la contrata de les basures a l'empresa de la competència d'Ángel Fenoy. I Ángel Fenoy estava disposat a pagar això i més, però volia que li ho donaren a ell. I després, quan la policia va investigar Ángel Fenoy, va denunciar a l'empresari este, i quan la policia va investigar Ángel Fenoy, es va donar compte que tenia gravats no només a este concejal, sinó a tots els alcaldes i concejals de la Vega Baja, en els quals ell mateix estava sobornant a tots per a tindre que quedar-se en les contrates de basura, Ángel Fenoy. Per tant, tenia uns interessos, o sigui, n'hi ha molts interessos darrere de tota aquesta gent. Per això és un debat molt interessant el de quines mesures n'hi ha que beneficiar o a quins pactes poden arribar els suposats delators, no? Perquè en alguns casos els delators han format part i part molt, molt, molt forta, no? del que hi havia darrere. I, bueno, com vos dia, la realitat en el cas valencià ha superat la ficció i hi ha històries que no podien que contem i que hem viscut i que no podia escriure, probablement no li se podien passar per el cap ni algun dels millors guionistes del cine de Hollywood, perquè hi ha coses realment increïbles, com la visita del Papa, no? La visita del Papa que per a dos dies que va vindre el Papa Benet XVI, en principi es va fer una aportació l'any 2006, recordem, es va fer una aportació per part de la Generalitat de 10.000 euros i la festa aquella va acabar costant més de 40 milions d'euros si sumem totes les partides. En dos dies, un escenari per a fer una missa que es va col·locar enmig del riu, que va costar 1,5 milions d'euros per a una missa, un escenari en tot tipus de luxe, com dispersors de vapor d'aigua per a que els jerarques de la Iglesia pues, no passaren calor en ple mes d'agost. 1,5 milions d'euros en l'escenari eixe. Jo conte, pues, una de les coses és els urinaris. S'ha dit molt, però és que quan són falles en València hi ha una mitjana d'1,5 milions de visitants a les falles. No? 1,5 milions de persones venen a veure les falles i es col·loquen en tot el terme 200 urinaris de plàstic per a que la gent que tinga urgència puga evacuar. En el cas de la visita del Papa s'esperava també 1,5 milions de persones. Al final soles van vindre, segons la Policia Nacional, 250.000 persones. Van fallar un poc els càlculs. Però es van col·locar 7.000 urinaris front a 200 de falles. No? És una d'aquestes coses. Molts van quedar sense desprecintar perquè no va fer falta. No? Era l'Encuentro Mundial de les Famílies i en teoria havien de vindre molta gent a resar per les famílies, però el que feien era resar per la seva pròpia família, per poder fer negoci. Parle de família en termes sicilians, perquè diferents trames de corrupció estaven lluitant entre elles per a quedar-se en la major part del pastel d'aquell negoci, que va ser un gran negoci. I ahí intervenen les quatre grans trames de corrupció, i això un dels periòdics que ho ha destapat és El Mundo, però jo vull recordar que la trama Gürtel es queda en la major part del pastís, 7,5 milions, per el tema de les pantalles, col·locar pantalles per tota València, per tot el riu, perquè es poguera seguir la homilia, no? Costa 7,5 milions d'euros, quan valia la meitat, la resta s'ho van repartir entre ells. No? Després està la trama d'Engloba, vinculada a la Diputació Provincial i a Alfonso Rus, després està la trama de Trasgos, vinculada a l'Ajuntament de València, Rita Barberà, i després tenien fins i tot el Càrtel del Fuego de Serafín Castellano, que era el que feia el tema dels avions que va contractar Canal 9, els helicòpters, per a fer la cobertura, o sigui, les quatre grans trames de corrupció darrere de la visita del Papa. Hi ha històries que són... És que això és una pel·lícula, és una novel·la, no? el tema de la visita del Papa, però n'hi ha alguna més, no? La construcció de la ciutat de les Arts i les Ciències. Un projecte que comença costant 300 milions d'euros, que projecten en l'etapa socialista i que acaba costant 1,3 milions d'euros.
i en uns sobrecostos enormes, no? Perquè arriba a Zaplana i no li agradava la Torre de les Telecomunicacions i canvia el projecte i decidís dotar a la Ciutat de les Arts d'un Palau de l'Òpera, un Palau de l'Òpera que acaba costant, es valora inicialment en 80 milions d'euros i acaba costant 500 milions d'euros, de 80 a 500, en tots els defectes que hem vist i els problemes que ha generat, de butaques cegues, d'inundacions, de tal, no? Val. En aquests 500 milions d'euros que ha costat el Palau de les Arts, podríem tindre 5 museus Guggenheim de Bilbao, així, 5. O podríem tindre 3 estadis com l'Allianz Arena de Múnich, per a fer-se una idea del que és. Ho fa, perquè Zaplana s'empenya i es fa. I després arriba Francisco Camps i també decidís fer-se-ho el projecte de la Ciutat de les Arts i les Ciències i afegís un nou element, no? Per deixar la seva impronta. Això ho compara molt bé Quico Arabí, ho ha comparat molt en el Levante, en les piràmides d'Egipte, no? Perquè cada faraó que arribava volia deixar la seva pròpia senyal. I la senyal de Francisco Camps pues, va ser l'Àgora. L'Àgora, que és un edifici que no té cap utilitat, es crea ja sense saber què anava a fer-se allí, una plaça tancada que tenia que costar 45 milions d'euros i acaba costant-ne 100. I no té cap utilitat, que és el més greu. En fi... Hi ha històries de tot tipus, algunes de les que hem patit, de les que hem viscut, en realitat són molt tristes i fan plorar i donen molta ràbia, com és el cas de Vicente Sanz, el cas de la violació, d'un personatge que ja va dir que estava en política per aforrar-se i que acaba sent condemnat per abusar sexualment de treballadores de Canal 9, convertir Canal 9, del qual ell tenia responsabilitat en recursos humans, o convertir en un gran hermano on ell controlava absolutament tot el que feien tots els treballadors, en una presó, en alguns casos, per algunes de les treballadores, i acaba sent condemnat per aquests abusos sexuals. Un personatge digne de, jo així no ho comparo en el llibre, d'un capítol de House of Cards o d'Escàndal o d'alguna d'aquestes sèries americanes, perquè el capítol d'intriga que va haver als anys 94, quan Les províncies destapa una cinta en la que suposadament dia que estava en política per aforrar-se i el fan dimitir, però una cinta que mai llegeix a la llum, una cinta que Zaplana en aquell moment, Vicente Sanz era el número 2 de Zaplana, i l'obliguen a dimitir Les províncies, que en aquell moment l'òrgan oficial d'Eduardo Zaplana, el fan dimitir i la parten, però una cinta que mai ha llegit a la llum, perquè algú va pagar el preu que valia aquesta cinta. Durant setmanes, i ho conte jo perquè ho vaig passar molt bé escrivint, no? I això és la part un poc de periodista, escritor del llibre, m'ho vaig passar molt bé escrivint i mirant en la hemeroteca aquesta lluita entre Levante i Les províncies, a veure qui publicava abans aquesta cinta, quins polítics apareixien gravats en aquesta cinta. Una cinta que s'havia gravat, i així es va contar, en un Mercedes, que anava circulant per València, en la qual un empresari i gravava a Vicente Sanz, que era el president provincial del PP, l'any 93, i dia que estava en política per aforrar-se, que quiero retirarme con 80 o 90 millones de pesetas a los 60 años, això és el que deia, però no se sabia res més, apareixen muchos implicados, i ahí estan cròniques de Ferran Belda, de Josep Torrent en el Levante contra Maria Consuelo Reina. Hi ha una lluita interessantíssima que m'ha recordat quan vaig llegir tot el cas Watergate i un poc la lluita entre Washington Post i New York Times, no? per tot el poder que hi havia i el que hi havia en joc en aquell moment. Al final la cinta acaba en mans de Rita Barberà, aquella cinta, i Rita Barberà decidís no utilitzar-la contra Eduardo Zaplana, que era al final el que apareixia, no? Presumptament a la cinta. I Rita Barberà decidís en l'any 94 quedar-se en l'Ajuntament i no pugnar per ser ella la candidata a la Generalitat. Clar, són coses que vistes en perspectiva ens donen un poc la imatge també de la visió que va tenir Rita Barberà en aquell moment, com Zaplana va jugar les seues cartes també per a que ser ell el que guanyara i el candidat en l'any 95. En fi, moltes qüestions que vos convide a llegir, més que res per veure el context i la dimensió del que hem vist. No sé si estic allargant-me molt o... Anem avançats. Ah, val. Vale, conté alguna coseta més i acabe ja. Perquè jo he utilitzat molt com a ferramenta per a aquest relat que he escrit les gravacions
diguem, les gravacions policials, les cintes magnetofòniques, tots aquests documents que en algun moment no han sigut vàlids com a prova judicial perquè s'han anul·lat per estratègies judicials i per molt bones estratègies judicials, diria jo, no? El cas Naseiro o el cas Blasco primer, però que si bé no tenen validesa judicial, jo entenc que sí que tenen una validesa periodística enorme, com les de Marcos Benavent, perquè són gravacions que estan fetes en la més estricta intimitat dels seus protagonistes i ells creuen que estan sols i parlen i es demostren tal i com són, no davant de la premsa o davant de la societat, sinó que estan en la seva estricta intimitat. Per això em semblen molt valuoses per a recórrer el seu passat, no? o aproximar-me als perfils d'alguns d'ells. Hi ha alguns, en alguns casos, com he dit, han sigut anul·lades. El cas d'Eduardo Zaplana, una persona que no ha sigut mai imputat i que a dia d'avui s'atreveix a donar consells sobre la corrupció a la resta de companys del seu partit. No? De fet, està preparant un llibre de memòries on en algun dels passatges ja ha adelantat, no? que ell aconsella com actuar davant la corrupció i tal, no? perquè ell ho va fer bé, se suposa, i Camps, pues no, i així els ha anat. La qüestió és que Eduardo Zaplana, jo li dediqué un capítol al cas Naseiro i a la seva conversa que va tindre un diumenge de febrer en Salvador Palop, que era concejal de l'Ajuntament de València i amic d'Eduardo Zaplana. Un diumenge de febrer en el qual ells parlaven i en aquell moment, en febrer de l'any 90, Eduardo Zaplana no era absolutament res. Era un militant de base, no tenia cap altre càrrec, era un militant de base del Partit Popular. I és justament el principal cas de corrupció que ha afectat a Eduardo Zaplana ha sigut quan ell encara no era ningú. El cas es destapa quan ell ja és president provincial d'Alacant, del PP, és quan es destapa el cas Naseiro, la gravació, com dic, era anterior. En aquesta gravació ell parlava de «quiero hacerme rico», quiero comprarme un Opel Vectra, 16 válvulas, crec que diu, quiero vivir de lo público, tener un sueldo como tú, Boro, li di al seu amic Palop, a ver si hacemos un negocio con Jesús Sánchez Lázaro y me quedo una comisioncilla. En aquell moment Sánchez Lázaro, sabíem que era un senador del PP, avui sabem que Sánchez Lázaro, estic parlant de l'any 90, avui sabem que estan considerats aquesta família, los Sánchez Lázaro, testaferros del Partit Popular, que han estat darrere del tamallazo, que va fer Esperanza Aguirre presidenta de la Comunitat de Madrid, i que són socis de Luis Bárcenas en alguna empresa i de Jesús Sepúlveda. Pues esta gent amb la que Eduardo Zaplana en l'any 90 ja volia fer negocis i quedar-se comissioncillas, pues en ells parlava. No? Però bueno, Eduardo Zaplana va saber saltar tots els problemes que va tindre i jo destripe eixa conversa de l'any 90 i conté la vida d'Eduardo Zaplana en una altra perspectiva, no? en el que ha passat i en el que va passar abans de tot això. Com dic, hem tingut molts bons protagonistes, molts números 1, molts polítics que han donat molt de sí, però per a tot relat ha d'haver molt bons secundaris. I hem tingut els millors secundaris que podíem imaginar, perquè gent com el Bigotes, Álvaro Pérez el Bigotes, gent com Enrique Ortiz, la polla insaciable. En fi, tenim Esteban Cuesta, el gerent de Marsa, que s'enamora d'una prostituta romana i se la porta a sa casa i viu en ella. I a mi en conta, a ell li dedica un capítol a Esteban Cuesta, no? en conta com s'enamora perdudament d'ella i ell no sabia que era prostituta. Ell es veu que es va enterar després quan Sergi Pitarch va publicar en l'informació que estava treballant en un prostíbul de Benidorm. Hem tingut secundaris molt bons, escenes, com he dit, escenes molt, molt surrealistes, com la del Caloret de Rita Barberà, escenes com les que ens ha donat Consuelo Císcar, pagant 1.500 vegades més del que valien obres d'art, o encomanant obres d'art a escultors que feia anys que s'havien mort i pagant quantitats milionàries per elles. Hem tingut trames increïbles i hem tingut també escenaris que no s'havia pogut imaginar ningú tampoc en Hollywood, no? Des de la Ciutat de les Arts, Terra Mítica, la Ciutat de la Luz, l'Aeropuerto de l'Abuelito i tants i tants. No? Tenim tots els ingredients per a construir aquest relat en el qual jo conté aquestes 10 històries increïbles però certes de la corrupció valenciana. I res, esperant haver sigut d'utilitat en el meu llibre per a que la gent que tinga interès pugui situar en el seu context tot el que ens ha passat i també pues, a tots vosaltres pues, haver pogut oferir algo de llum, no? situar en este context polític, periodístic
i del relat del que estem parlant, pues tot el que... En fi, tot això. Moltes gràcies per la vostra atenció. Moltes gràcies a tu. Ara tenen el públic assistent, de si ho considera oportú la paraula. Adrián, tens ahí el micro per passar-lo, si escau. Algú vol dir alguna cosa? Perquè si no, mentre... Hi ha dues coses que m'han cridat molt l'atenció de la teua intervenció. Una és substantiva, l'altra és purament anecdòtica. Començaré per l'anecdòtica. Entenc que la tesis que mantens és que si ets corrupte has de tenir un bon matrimoni. Per tant, això és fonamental. La segona, que és ja la més seria, és que jo tinc la impressió, de les teves paraules, ho has dit molt a l'inici, però podríem afirmar que a la política valenciana, pot ser a la política espanyola, les caixes han funcionat com un banc d'Espanya particular, és a dir, les comunitats autònomes no podien emetre diners, però les caixes podien comprar-li'ls a l'emissor i, per tant, refinançar el sistema així, sense necessitat de tirar al mercat diners, perquè ja els produïen les caixes. Sí, sí, totalment. El tema de les caixes és increïble. Ahí hi ha que escriure algun... convida algú a que escriga un llibre sobre el tema de les caixes i del que ha passat a les caixes, tant a la CAM com a Bancaixa, el Banc de València, no? Com s'han arruïnat i com, en contra de tot el relat que havia mantès el Partit Popular d'anticatalanisme, no? Durant molts anys, que han estat, al final han acabat entregant per un preu ridícul les caixes a gran part, no? A Catalunya, no? O als financers catalans. La cosa no deixa de ser, en fi... increïble. Però sí, és que darrere de tots els grans events, com dic, estan les caixes. En la Fórmula 1, un dels socis era José Luis Olivas, per part de Bancaixa, que era l'entitat financera que estava en el projecte. Terra Mítica la van pagar les caixes. I tots, si es posem a remirar, però és que en tots els plans parcials, en tots els grans pelotazos urbanístics, estaven també les caixes darrere. Com dic, cal veure i analitzar els xicotets empresaris que hi havia als anys 80 o principis dels 90, molts xicotets empresaris que no deixaven de tindre un xicotet taller o una empresa, diguem, d'autònom amb alguns treballadors, com gràcies al recolzament de l'administració valenciana i de les grans adjudicacions que van rebent, van fent gran les seues empreses. Jo recorde, en aquell moment estava a la universitat, com Eduardo Zaplana parlava del poder valenciano. Hay que crear un poder valenciano. Hi ha que crear una estructura de grans empresaris valencians que no depenguen de les multinacionals, sinó que siguin empresaris autòctons i que estiguin per a servir al poder. No? I això és el que es va crear, partint del propi Enrique Ortiz i de molts altres que coneixem tots els noms i que són els grans noms del Gürtel, no? Dels empresaris que estan ara implicats en el cas Gürtel valencià. Són xicotets empresaris que gràcies als diners que rebien per a finançar els seus projectes de les caixes en mans del PP i de l'administració, van anar fent-se grans. Tot això tenia que estar perfectament coordinat. Per això van tindre els millors arquitectes d'aquesta estructura, que és un cas que hi són, perquè a veure, al final, jo pues, moltes voltes en Madrid em diuen, què passa en València? ¿Por qué València és diferent? Però això passa en tots els sitios. Efectivament, en tots els llocs hi ha corrupció, en tot el lloc, tots els llocs s'intenta fer el mateix, perquè no hi ha més misteris, no? La corrupció es tracta del mateix, d'impedir que es veja el que estàs fent per darrere. Però és que així hem tingut els millors arquitectes d'aquesta estructura administrativa a través de decisions com la de les caixes d'estalvi o de crear algunes empreses paral·leles, etc., per a que això passara inadvertit o es dissimulara i aquesta pantalla del relat davant impedia que es vegera el relat de que estamos haciendo crecer a València, somos los mejores, València está en el mapa, grandes eventos, ¿por qué no tiene que venir la Fórmula 1? Qui criticara això i qui criticara la seva política o les seues decisions, ja fora en les caixes o en el que fora, era un enemic del poble valencià. I això explica també molt la situació de l'oposició, dels partits de l'oposició, dels mitjans de comunicació crítics, dels sindicats, en fi. Qui no passava per l'aro era un enemic, estava proscrit. I això ho van fer meravellosament. La broma que tu has dit de que el matrimoni té que estar sanejat, sí, li vaig a contar una anècdota que no t'ha contat mai. Jo, entre altres coses, d'esta vida jo he sigut
Jo he sigut interventor de bombers provincial, del Consorci Provincial de Bombers. I de repente ens apareix allí un gerent a cobrar molt menys del que cobrava abans i jo me vaig quedar estranyat. Evidentment, a la primera canvi jo vaig tenir un enfrontament molt fort i es comencé a averiguar la seva vida. Resulta que ell havia sigut gerent de CAMSA de la zona esta d'ací. I arriba un moment que se va divorciar i ell volia passar-hi la dona i a les seves filles una quantitat determinada. I la dona diu, no, home, no, i els diners que té de tot el que has defraudat a CAMSA. I ahir CAMSA se va enterar que havia fet una estratègia que seria molt llarg de contar i no me cuento, però que havia robat molts diners a CAMSA. Claro, això va ser la dona que ho va denunciar. O sea que, evidentment, després jo he fet tot el possible per a que anara al carrer i jo, al final el van despedir perquè era un contacte d'altra direcció. Després, en la presentació d'aquest llibre, me quedin ganes de fer-te una pregunta i ara, com estem quasi en família, te la tinc que fer. Mira, no sé si has dit que ha passat per la càrcel, jo són tres o quatre que hauran passat per la càrcel, no, només. Tenim més de 20 anys de corrupció i han passat quasi 25 anys. O sigui, i tres per la càrcel en tot el que ha passat. O sigui, tu saps massa bé, en el tema de la instrucció del cas de Marça, estem ja 6 anys i encara no hi ha posat ni juí oral. O sigui, 6 anys d'instrucció. I entonces, quin és el paper de la premsa? Jo és que avui en dia confio més, quasi més en la premsa que en la justícia. Perquè la justícia és molt tardana i una justícia que és tardana a la societat no ens faltarà res. Tarda molt en fer les coses per totes les garanties jurisdiccionals que té la gent. En canvi, tu altres ho has contat, el cas d'Esteban Cuesta, gerent de Marsa, se va veure en la vergonya pública de ser el tio que havia robat diners, que havia mantingut relacions amb prostitutes, que havia estat en hotels de 5 estrelles passant tres Nadals i tot, i que tot, damunt del que havia robat encara ho havia pagat dels diners de Marsa. I va passar la vergonya pública de que els propis companys li posaven cartellets i tots s'enterarem. És que al final la justícia, avui per avui, és això, perquè és que després veus altres coses, com en el cas del nostre amic Enrique Crespo, que de repent son pare, un jubilat, compra 2.000 euros d'un número de loteria i casualment el seu germà ne compra 1.900 euros de loteria i en el pleit al final li han dit que com eren diners als portadors i com els indicis no són suficients per a poder condenar, pues s'han quedat els diners ja i ja està. I per això la pregunta que volia fer-te, que no sé, el millor que una justícia en tantes garanties jurisdiccionals que tarda tants i tants anys, el cas de Fabra, 10 anys, entre ben juït, això val la pena o què? Perquè és que ho hem denunciat, al final la gent ja ho està de nosaltres. I ara millor està prou clar, però els primers mesos tots més bé que ho haurem passat molt mal, però el tema és així, jo m'agradaria que m'ho aclarís a voler. No, la veritat és que és desolador, és el que tu dius, el que tarden tant en solucionar-se els casos, i el cas Fabra és l'exemple, 10 anys. De 10 anys, per molts delictes, finalment el periple de 10 anys de judici, perquè es faci el judici, passen a molts jutges, molts fiscals, etc. Al final és que el propi testimoni clau per a que l'acusaren acaba canviant la versió, és que és demoledor. I després el tema de Cuesta sí que tens raó, així no ho he contat, però Esteban Cuesta, que va estar acusat d'haver robat 24 milions en la depuradora de Pinedo, en la depuradora de València, era gerent, i bueno, és un dels també dels que al final va confessar el que havia fet. Jo l'entreviste, li dediqué un capítol en el llibre, i ell, després de contar-me moltes de les coses, em diu que el que més li va afectar és quan hi ha el cas, diguem, que havien tancat ja la depuradora, o havien tancat l'empresa pública, i havia esclatat el cas, i cada dia estaven naixent en els mitjans de comunicació notícies sobre ell i sobre el que havia fet. I era dia sí, dia també, en tots els mitjans. I ell és practicant, ell estava treballant en l'Hospital Clínic, en urgències, havia tornat a la seva plaça, i es trobava tots els dies en la taquilla, que els seus propis companys li posaven cartellets de zona libre de corruptos, eres un sinvergüenza, esto, no, en fi, insults
o no insults, però en realitat eren coses que eren veritat, no? Perquè ell estava tots els dies en la premsa. I això a ell és el que pareix que li va afectar més, no? I el que va provocar, segons ell conta, que es reconeguera finalment els fets davant del jutge. I bueno, sí que és important, jo considero que és important que la premsa conte el que ha passat. Per això, en aquests dies que hem parlat tant i que se'ns ha posat tant en qüestió als periodistes per el tema de l'exalcaldessa de València, i s'ha acusat fins i tot pràcticament alguns d'haver-la matat, no? pues n'hi ha que defendre la tasca que s'ha fet per part de la premsa. Ara, si n'hi hauria que criticar algo, seria quan la premsa no va fer la seva feina, quan ella era tot poderosa i quan ocultava el que en realitat estava passant darrere d'eixa façana, d'eixa pantalla, conforme he dit. Que ahir sí que n'hi ha que fer autocrítica si es va fer o no es va fer la tasca periodística que s'hauria d'haver fet. Però no ara, ara s'ha contat el que s'ha contat en documentació davant, en documents de la Guàrdia Civil, de la Fiscalia, en coses, en proves. No és que ningú se ho hagi inventat. I que pot ser que Rita Barberà fora innocent. Jo no l'estic condemnant. Però hi ha una regidora que està declarant unes coses i era una regidora de la seva estricta confiança. Hi ha uns testimonis que estan dient que s'han confabulat, no?, per a fer això. O sigui, hi ha moltes proves i això és informació i això n'hi ha que donar-ho. I esta persona, Rita Barberà, que ha estat a les bones, també té que estar a les roïnes per a suportar pues, que aquesta informació isca publicar. I després, encara que no isca el tema, ni siga qüestió de parlar-ho, estem parlant d'una persona de quasi 70 anys en una... que no duia una dieta saludable tampoc, no? Una mort natural. En fi, crec que això també n'hi ha que llevar ja algunes etiquetes i algunes acusacions totalment injustes que s'han fet alguns periodistes. Yo os quería comentar que vengo aquí, formo parte del colectivo de la Plataforma de Auditoría Ciudadana del Deute. Entonces, claro, todo el relato que nos cuentas, lo primero agradecerte toda la labor de investigación y esta idea de romper el relato, esta impunidad que básicamente nos ponen. Cuando hablan de cifras todo el mundo se pierde, pero por eso me han encantado cosas que has dicho, como por ejemplo lo de que con la Ciudad de las Artes y las Ciencias podríamos tener 5 Guggenheims. Claro, eso es muy potente. Eso realmente no sé. Yo creo que la gente en realidad no toma conciencia de estas cifras que se manejan y lo peor de todo es esta corrupción, además de generar una impunidad, genera una deuda que nunca prescribe. Los delitos que prescriben, ellos al final siempre son insolventes y es la sociedad la que descubre que tiene que recortar en escuelas, en sanidad o en lo que sea. Entonces, lo primero quería pedirte a ver si hay alguna forma de darle más visibilidad a esta investigación que has hecho, si puedes compartir algún tipo de mini extracto de los 15.000 millones que comentabas que en 20 años han desaparecido, porque aquí también muchas veces cuando la transparencia llega a las instituciones afloran, me hace mucha gracia ese verbo que utilizan, que afloran agujeros sin ningún tipo de responsabilidad y sin nadie que esté detrás. Y también comentar un poco que a ver cómo podríamos romper el relato de que las cajas de ahorros mal usadas por los políticos nos han llevado a esta situación. Sí, porque además de que eso es así, hay casos como por ejemplo el Banco de Valencia, que no es una caja pública, que ha tenido un agujerazo increíble, creo que en ayudas directas creo que son 7.000 millones y que son los políticos, además de cargarse la banca o generar estos agujeros, no olvidar que son ellos los que toman la decisión de rescatar una autopista privada o rescatar estas cosas. Y a ver cómo podríamos también llevar el focus hacia estos rescates decididos a dedo totalmente. Una última paraula, sí, i parem. No, más que... És una opinió más que una pregunta lo que has hecho. ¿No? Yo, en algunas cuestiones no estoy capacitado para responderte. Yo hago mi labor de difusión del trabajo que he hecho pues, en los foros donde me dejan y ya está. No tengo posibilidad de contratar anuncios en ningún sitio ni nada. Yo colaboro con todas las entidades que me lo piden y dispuesto a dar a conocer estos datos, por supuesto. Todo lo que pueda y luego del tema de las cajas sí que creo que es necesario hacer un análisis más en profundidad
del tema de las cajas y de lo que ha ocurrido ahí, porque está la información muy dispersa. Hemos visto ahora lo del asesinato a la viuda del expresidente de la CAM, ¿no? Lo que habrá pasado detrás y las posibles implicaciones pueden ser de enormes dimensiones, ¿no? Y creo que ahí hay que hacer un trabajo, no solo, pues, solo estará haciendo la investigación de quién la ha matado y por qué, la estará haciendo la Guardia Civil, ¿no? Pero sí que hay cosas que hay muchos vacíos que hay que llenar. Y igual como en el tema político yo lo he intentado hacer, pues creo que en el tema económico hay un vacío importante y habría que profundizar para ver exactamente hasta dónde el alcance de lo que han hecho las cajas. Y luego es que también nos falta cubrir muchas cosas por la parte de los medios, ¿no? Y luego tenéis ejemplos en las siguientes conferencias que lo pueden explicar, ¿no? Pero yo fui a una sesión del juicio de Fitur. Solo fui a una porque quería hablar personalmente con Álvaro Pérez el Bigotes y estuve hablando con él. No era de las sesiones estrella, era una sesión normal en el Palau de Justicia, bueno, ahí en el centro, y no había nadie cubriendo esa sesión, no había ningún periodista, porque era una de las del montón, ¿no? No había ningún protagonista principal que tuviera que declarar. Y con esto quiero decirte, pues, que hay un déficit muy importante de gente a la hora de cubrir de gente en los medios de comunicación, a la hora de cubrir muchos juicios, muchas sesiones que se están haciendo, y solo se cubren probablemente los casos estrella, los casos más importantes, el caso Taula, tal, pero hay muchísimo trabajo por hacer, que los pocos periodistas que están en las plantillas en este momento, pues no dan abasto para cubrir toda la dimensión de lo que tenemos entre manos, ¿no? Y como digo, ni el juicio de Fitur tenía, ni siquiera las agencias estaban allí siguiendo esa sesión. Con lo cual, pues quiero decirte que hay mucho trabajo por hacer y hay un gran vacío, y los pocos periodistas que hay, pues es que no pueden hacer más, porque las condiciones también en las que trabajan, pues, son muy difíciles. Una última breu i ja baixem. Bueno, Sergi, moltes gràcies. I bueno, jo volia diverses coses respecte al paper del periodisme i la lluita contra la corrupció, no? Una, no sé si coneixes una anècdota de fa anys, quan estava a InfoTV, que van a preguntar en una roda de premsa en el Palau de la Generalitat sobre una sèrie de coses a Rajoy, que això va ser un dels principis de que va votar a nivell nacional, perquè clar, Rajoy se va quedar anonadat de que algú s'atrevira allí, que estava tot controlat, o la major part dels periodistes controlat, i InfoTV li va preguntar sobre què pensava dels casos que estaven passant així. Això va ser un dels elements del que comentaves. Fins a que no ha anat a l'ha tocat del nas a Madrid, semblava que així no era important. En el moment ixe va ser important, no? I en aquest sentit, de la necessitat del paper d'uns mitjans de comunicació independents, autònoms, crítics en la realitat, que crec que el que dius és perfectament interessant. No sé en aquest sentit si algú t'ha contactat, perquè saps que tenim interès en aquestes qüestions. Per exemple, l'anuari media.cat que fa el grup de Ramon Barnils tots els anys, són 10 casos, que seria, això és un totxo, el teu molt de treballar, però són 10 casos que no han sigut notícia o que han estat, i que, curiosament, molts d'ells, al cap de 2, 3, 4, 5 anys, han sigut una gran notícia, un gran escàndal, i en canvi són treballs d'investigació de joves, en concret tenen acords en les universitats i demés. Sembla que se faci a Catalunya, en canvi el que el coordina és Joan Canela, que ho fa a València, no? Que en concret viu a Benimaclet. Entonces, no sé si algú t'ha plantejat que la possibilitat d'això, i l'altra és convertir en una pel·lícula o una websèrie, perquè ja està el guió fet, hauria que buscar els actors i actrius, però no sé si la nova Ràdio Televisió Valenciana o alguna productora se poguera llançar, i ja te dic, alguns estaríem encantats de crear micromecenatge o el que sigui per pegar el primer impuls, no? Per almenys convertir en guió i en visualització i aquesta qüestió, perquè és part de la conscienciació, part de la denúncia bàsica, no? Començant per això últim, sí que vaig estar treballant en una productora per a que fos una sèrie, un dels projectes que es va presentar per a la nova Televisió Valenciana. Clar, es van presentar, no sé si són 500 o 600 projectes,
i no, no, este no va estar escollit. No sé per què, jo sí que vaig col·laborar en aquesta productora per a fer una sèrie sobre la corrupció valenciana. No sé si és que no estem preparats per a aquest tipus de programació, o seria passar a lo millor d'un extrem a l'altre, no ho sé. Jo, si la meva aportació la vaig fer, però no, el projecte no va estar elegit. I respecte al que deies de Madrid, no coneixia l'anècdota d'Infotelevisió, però sí que és cert que quan les televisions, quan el País, principalment el País en aquell moment que va començar a publicar coses de Gürtel, la Sexta i Cuatro van començar, i la cadena SER, va haver un moment l'any 2009 que és crucial, és el punt d'inflexió, perquè ja qualsevol aparició de Mariano Rajoy li pregunten per Francisco Camps. I no tenia escapatòria. I de fet, quan Camps dimitís, el seu discurs memorable de ofrezco este sacrificio a Mariano Rajoy para que pueda ser presidente del gobierno. O sigui, no dimitia per els valencians, dimitia per Madrid i per Rajoy. I ahí l'estratègia en aquest moment que es va seguir també de dinamitar el cas Gürtel en València, no en València sinó en Madrid, crec que va ser molt bona. Perquè pues, igual com en fi, és que estem a mitjà camí entre política o periodisme, o que coneixem com funciona això, pues, saps que tens possibilitat de filtrar moltes qüestions, no? en un mitjà o en un altre. No? I el fet de que aquestes qüestions eixiren en portar en Madrid va ser clau, perquè això provocava que la Sexta, Cuatro, etc. estigueren constantment parlant. I el problema és que, per desgràcia, la gent s'informa pràcticament soles de la televisió. I així en València la televisió era Canal 9, no sabia la gent res. A l'hora d'anar a votar, pues és que és el terme, el sequestro de la democràcia. És que no teníem democràcia, la gent no sabia què podia votar, quines alternatives hi havia, i l'alternativa coneguda sols coneixia la pantalla, no coneixia el que hi havia darrere. I per això va ser molt important aquest vot que es va pegar. No? I bueno, per supost destaqui la labor d'alguns mitjans de comunicació valencians, però era insuficient, perquè és que moria. La tasca que feien un dia moria el dia següent, perquè a Camps i al PP li entrava per una orella i li deixia per l'altra. És que no feien ningun cas, eren immunes, perquè després tenien la maquinària de Canal 9 que era imbatible. Doncs amb aquesta intervenció, si vos pareix, fem un descans i anem a prendre un cafè, que el servim baix. Heu de baixar per l'escala i només eixiu d'enfront, Mari Rosa, que tenim un cafè. I tornem en Rosa, que vostè és la regidora a través del WhatsApp, 25 minuts.